La mobilitat és un factor clau pel desenvolupament sostenible dels nostres pobles i ciutats. Avui estem aquí en el Congrés Internacional de Mobilitat, aportant tot aquell know-how des de l'ACM, aportem, no? Des del 100% d'energia verda que oferim en els ajuntaments a través de la nostra central de compres, fins també a aquesta aposta que fem per la sostenibilitat i, per tant, per la compra agregada de productes i de cotxes elèctrics, així com totes aquelles accions que van en plus doncs, que aquesta mobilitat sigui sostenible, però que a més doncs, sigui transformadora per tots els pobles i ciutats del nostre país.